Assassinar? Sí, hi havia un tio sense cap. Com? Sense cap. No pots... Ostres. Hi havia una noia morta cada cop li entrava un... Hi havia dos. Dos, tres, quatre. Sí. Hi havia moltes persones allà. Sí. Bueno, què tal? De l'1 al 6, quina nota creieu? Un 7. Un 7? De l'1 al 6, un 7? Ah, no, de l'1 al 6. un 4 altíssim. Sí? Però... Altíssim. Està bé, doncs, no? Sí. L'any que ve us agradaria repetir o no? Sí, no, jo vull fer-lo. L'any que ve ho volem fer. Ho volem fer. Millor? Sí, sí. Segur que ho fareu millor. allà mirant i després la vau marcar i quasi me donava un cop. I quan obria la porta. I jo no tenia ni una mica de por. Sí, a nosaltres també. Al principi ens feia por, però no era res. És superboi. Gràcia. I hi havia un pallasso. Sí. Hi havia què? Un pallasso. No, impossible. Ai, jo he passat molta por, Havia divertit, però no feia tanta por. La niña del pozo y la llorona nos perseguían todo el rato. Uah! A mi també ha sigut un al·lucine. Me ha fet lo más por es que cuando he pasado la puerta me parecía que una persona era que es como un muñeco, pero me ha asustado. En Kilian li ha vingut un nen per darrere i l'ha assustat. Ja, ha vingut I l'ha espantat. És una pena que aquí no hagin globus, perquè l'any passat li vas tirar un globo a l'altre.